Prop de 200 mascaretes és la quantitat que una desena de cambrilencs i cambrilenques ha elaborat per a ús particular. Animats per les xarxes socials, un grup de persones s'han posat en marxa per fer una sèrie de comandes amb l'objectiu de proveir a la plantilla del Departament de Benestar Social de les treballadores familiars que segueixen treballant en temps de coronavirus. El grup de treballadors familiars estava quedant sense mascaretes per fer els seus serveis, no? Llavors, a la nit, parlant amb el grup, se'm va ocórrer la idea i parlant amb la meva cap directament, que podia anar cosint mascaretes, almenys, per tindre de retent, no, que es diu, per no gastar totes les higièniques que tenien i anar combinant. I amb aquesta idea, doncs, el dia següent ja me van passar el contacte d'una altra senyora gran del casal, que ara no s'havia quedat sense el grup de costura, que també podia estar ajudant-me les dues. I ja està. I així es va fer una miqueta gran el grup. A través de la col·laboració del consistori, que ha fet arribar el material requerit a les persones que cosien i, posteriorment, ha distribuït les mascaretes entre qui ho necessitava, s'han pogut abastir les necessitats de la localitat. Més enllà de qui ha cosit les mascaretes, en aquest procés també hi ha tingut un paper destacat una parella de germans que es dediquen a la podologia i a la integració social i que han donat un cop de mà a l'hora d'esterilitzar les mascaretes. Una vegada ens arriben les mascaretes que han confeccionat les persones que s'han ofert, preparem unes bossetes que tenim aquí i anem col·locant-les una a una dintre de cada bosseta. I aquí tenim l'autoclau, que no deixa de ser una olla a pressió que esterilitza amb pressió i temperatura. Un tractament que permet als usuaris utilitzar aquestes mascaretes d'una forma més segura. Després de cada ús, les persones impulsores d'aquesta iniciativa recomanen rentar-les a 60 graus i amb lleixiu, ja que es tracta de peces de cotó. Des de Salut reiteren que aquestes mascaretes poden ser utilitzades a nivell particular i que en cas de voler fer una donació en algun centre hospitalari, abans s'ha d'omplir un qüestionari que es pot trobar al portal Canal Salut.